Em dic Martí, soc de Premià de Mar, tinc 23 anys i soc artista i formador de circ. Vaig començar a aprendre el circ quan tenia 14 anys a Cronopis, un espai de circ de Mataró, i poc després vaig començar també amb una colla de malabars de foc del meu poble i allà vaig començar a jugar amb foc. Vaig començar a aprendre el circ amb 14 anys a l'espai de Cronopis, a Mataró, també amb una colla de malabars de foc del meu poble, que es diu Inflamat, i allà vaig començar a jugar amb foc. A partir d'aquí vaig seguir amb el circ, em vaig formar al Heavy Rebel i després a Creat, a València, i vaig explorar moltes disciplines de circ. Doncs vivint a València vaig veure l'espectacle d'un artista de circ que es diu Javi, Incredible Balls, i el vaig veure actuar amb aquesta tècnica de manipulació de foc. És una tècnica que no havia vist mai i que quan la vaig veure em vaig enamorar. Va ser com, uah, què és això? Jo vull aprendre-ho. És com jo portava molts anys fent foc, fent malabar, jugant de mil maneres. Era com algo molt màgic dintre del foc i que em va atrapar molt. Llavors amb ell vaig començar a aprendre aquesta tècnica i a partir d'aquí vaig ja seguir explorant jo pel meu compte. Llavors, quan vaig tornar aquí a Catalunya, vaig afegir el projecte de la Crispeta, que és un col·lectiu de circ social. Llavors, per altra banda, també estic amb la companyia de Dracònia, que són de Girona. No sé, a través d'aquí també vaig aprendre més a nivell professional el que és treballar amb el foc. Llavors, al llarg d'aquest temps, es va anar formant la idea del que és Encisat, o del que està siguent. És una obra que està en procés de creació encara. És un número de manipulació de foc, en el que treballo tècniques de manipulació de foc, com he dit, també tècniques de faquirisme, d'elements de màgia. En realitat, el que busco és posar el foc com a element principal i el personatge queda més en un segon pla. Al final és un element molt quotidià, però a vegades és com molt fascinant, no? També quan es fan espectacles de foc, normalment són com explosió super impressionant, és meravellós, m'encanta. Però aquí la idea és portar-ho a un ambient molt més íntim, molt més delicat, i serà un ambient tancat, proper, i us convido a venir a encisar-vos amb mi d'aquesta peça i de viure el que serà el festival el 7 de juny.